Fins a una quinzena d'autocars han mobilitzat els rubinencs que s'han desplaçat a Barcelona per participar a la gran ve baixa d'aquest 11 de setembre. Amb la intenció de reclamar que la consulta del 9 de novembre tiri endavant, centenars de rubinencs s'han desplaçat a Barcelona per sumar-se a la cita. La Guàrdia Urbana de Barcelona ha xifrat en 1,8 milions les persones que han acudit a la convocatòria i que han fet possible dibuixar una gran ve baixa entre l'Avinguda Diagonal i l'Avinguda de la Gran Via que ha confluït a la plaça de les Glòries. Els rubinencs, vestits amb les samarretes vermelles i grogues, han estat ubicats al tram 22, situat a l'Avinguda Diagonal entre el carrer del Bruc i el carrer Roger de Llúria. Com estava previst, a 5:15 menys un minut de la tarda s'ha completat la gran ve baixa. D'aquesta manera, gran part del poble català i del rubinenc ha tornat a deixar clara la seva voluntat de poder decidir a les urnes el futur de Catalunya.